La regidoria de servicis ha donat a conèixer les millores en la prestació de servicis de recollida de residus i neteja de carrers, jardins i espais públics. L'objectiu de l'equip de govern està mantindre el poble en condicions òptimes. Per això, des del mes de febrer s'ha ficat en marxa una sèrie de millores en el servei de recollida de fem, així com en el de la neteja viària. Respecte a la recollida de fem i després de baixar el rebut al voltant dels 12 euros, s'ha augmentat la prestació del servei arreplegant els fem tots els dies de l'any, incloït els dissabtes que abans no se feia. Els únics dos dies en el que el camió del fem no passa a replegar seran la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any. La neteja viària dels carrers, de parcs, de jardins i d'espais públics es realitza a través de l'agranat manual i mecànic. Aquest servei és l'encarregat de netejar tot el poble, incloït els restes que queden del mercat els dimecres. Totes aquestes millores van encaminades a proporcionar un servei de qualitat per al ciutadà i mantenir Benaguasil en les millors condicions.